Des de l'UGT de Catalunya ja portem anys denunciant la situació de precarietat dels llocs de treball que es generen en el Mobile World Congress. Aquest any, el 2019, seran al voltant de 14.000 llocs de treball. I aquest any, doncs, a més de fer aquesta denúncia pública, doncs, hem volgut demostrar-lo de quina és la precarietat real d'aquests llocs de treball, doncs, amb ofertes concretes, doncs, que hem trobat, doncs, als portals de les agències de col·locació. I després d'analitzar totes aquestes ofertes, doncs, ja podem dir amb molta contundència, doncs, de que aquests llocs de treball que genera el que diuen que és un gran congrés, doncs, que genera moltíssims beneficis i que és molt beneficiós, doncs, per la ciutat de Barcelona, doncs, com deia, doncs, que la conclusió és de que els 14.000 llocs de treball que es generaran, doncs, són precaris, són discriminatoris per raó de sexe, discriminen en l'accés a l'ocupació i, per tant, doncs, vulneren, doncs, el dret constitucional, vulneren la llei d'igualtat d'igualtat entre homes i dones i en molts casos també, doncs, la legalitat vigent en matèria de jornada laboral, descansos i de més. Això passa any rere any, ho venim denunciant, veiem, doncs, que ningú fa res per canviar aquesta situació i, per tant, doncs, hem de dir prou, hem de dir prou a la discriminació, hem de dir prou a les males condicions de treball i hem d'exigir, doncs, que tots els sponsors, tots els partners d'aquest congrés, doncs, entre ells, doncs, la pròpia Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona, doncs, que deixin d'invisibilitzar aquesta situació, que deixin de ser còmplices del que està passant dintre d'aquest congrés envers a les persones treballadores i que facin tot el que hagin de fer, doncs, per evitar, doncs, que es prostitueixin les condicions de treball de milers de persones treballadores durant aquests dies en el congrés. Hem de denunciar davant de la Inspecció de Treball totes aquestes ofertes fraudulentes que ens hem trobat en aquesta investigació. És obligació de la Inspecció de Treball el fer un control. Algú hauria d'estar controlant quin tipus d'ofertes s'estan penjant en les pàgines web que després poden accedir qualsevol persona treballadora. Són ofertes, doncs, que vulneren la legalitat, que discriminen, que vulneren drets fonamentals i, tot i així, doncs, estan penjades en webs i fa que, doncs, que moltes persones treballadores, doncs, accedeixin a aquestes feines, tot i que sigui il·legal, doncs, els requisits que es demanen. Ens hem trobat amb ofertes de treball, doncs, que demanen una talla 38, que demanen que has d'anar a treballar en faldilla curta, que has d'anar a treballar en talons alts, que has d'anar maquillada i fins i tot algunes que diuen que has de ser una persona llesta, en el cas de les hostesses. Per tant, doncs, la situació és del tot inacceptable i aquest tipus d'ofertes de treball no poden estar penjades en cap tipus de pàgina web ni d'agència de col·locació i, per tant, doncs, la Inspecció de Treball, doncs, ha de controlar i ha d'existir algun tipus de mecanisme o garantia, doncs, que faci, doncs, que quan es pengin aquest tipus d'ofertes, doncs, algú garanteixi, doncs, que es poden eliminar d'aquests portals.